com un actor inexpert a sobre l'escenari que oblida el seu paper per culpa del temor, o com un enfurit amb el cor sanguinari que veu que massa força li dissipa el valor, jo no sé trobar els mots, per manca de confiança, que expressin bé la cerimònia de l'amor. La força de l'amor em fa perdre puixança i el pes de tant d'amor me'n fa perdre el fervor. Doncs que almenys els meus llibres siguin més eloqüents, que siguin nuncis muts del meu pit parlador, que capta amor i em vol retribucions fervents més que no pas la llengua que ha dit més i millor. Desxifra les paraules que ha escrit l'amor silent. Sentir amb els ulls és propi de l'amor amb talent.